La cuina ha sigut el mitjà que ens ha permès no només apropar la cuina catalana a Bangkok, sinó que, a més, ens ha permès redescobrir els nostres orígens. Adaptant receptes tradicionals on combinem productes locals amb espècies de casa. Per tal de poder oferir la gastronomia tradicional catalana a tothom, s'ha desenvolupat un menú molt variat i assequible, assegurant que els clients repeteixen l'experiència, amb plats tan catalans com botifarra amb mongetes, canelons, crema catalana. I tot això ben amanit amb una bona sangria i una gran selecció de vins catalans.